Bon dia. Bé, ara sí que ja la tenim aquí, la nostra festa major, la festa major del 2018, en la qual és un dels motius més importants per poder-nos retrobar als carrers amb els nostres amics, famílies, veïns i nouvinguts. És un acte popular i de trobament. Com heu pogut veure aquests dies, ja hem tingut alguns actes previs a la festa major, però els més importants encara queden, com són la cercavila, els focs artificials, i no oblidem que sense l'Agrupació de Balls Populars, que és una associació potser de les més importants del teixit associatiu de la nostra població, no tindríem aquesta festa major que tenim. No ens podem imaginar com seria, potser si no hi fossin. Tenim una cercavila importantíssima, en la qual participen moltíssima gent, tot gent local, i això és una de les coses que ens honora i ens fa grans. I com la vostra alcaldessa, us convido a gaudir de tots aquests grans actes que encara queden perquè feu la festa més gran. Estarem al vostre costat amb el que calgui. I com ja sabeu, els covellencs, quan ens unim, som imparables. Visca la festa major, visca Cubelles i visca la meva estimació cap a vosaltres.